Bon dia, amics i amigues. Benvinguts a Socium, al carrer Salvà número 44 de Barcelona. Som al mercat virtual de productes de la terra, ecològics i artesans d'arreu de Catalunya. Actualment ja contem amb més de 100 productors i tenim a la vostra disposició més de 1.800 productes al nostre marketplace. La setmana passada vam anunciar el sorteig d'aquest lot de 8 iogurts del nostre productor Delícies del Berguedà, elaborats de forma tradicional i sota la supervisió d'un artesà. Anem a veure, doncs, qui és el guanyador d'aquesta setmana. Accedim a la nostra plataforma de sorteig aleatori i indiquem el nombre de participants. En total, hi ha hagut 73 inscrits i el guanyador, en aquest cas, és el número 22. Anem al Facebook de Socium i busquem el comentari número 22 per ordre de participació. La guanyadora és Núria Ramos. Ens posarem en contacte amb tu ben aviat. Enhorabona! Moltes felicitats a la Núria Ramos, que ha estat la guanyadora d'aquest lot de 8 iogurts del nostre productor Delícies del Berguedà. N'hi ha de tot tipus: iogurt natural, desnatat, ensucrat, ecològic, grec, amb melmelada de fruits del bosc, de pinya i coco i de maduixa. Recordeu que podeu trobar tots aquests productes i molts més a la nostra pàgina web. Volíem agrair a tots aquells que heu participat en aquest sorteig i també a tots aquells que ens seguiu a les xarxes socials a través de Facebook, Twitter i Instagram. I per últim, però no menys important, a tots els nostres clients de Socium.cat.